què, Oriol, com ho portes? Nervis o què? Bé, preparat per fer història de la televisió. Ara bé, l'audiència fliparà quan vegi que fem tota l'entrevista en silenci absolut. Però, tio, però en silenci què dius? Que alguna pregunta li hauràs de fer? Bueno, tens raó. Mira, fes una cosa, escriu 300 preguntes tipus test que jo les... Tia, collons, que jo les pugui fer amb mímica i ella pugui contestar amb un sí i un no. Vinga, tens 5 minuts. Oriol, sí. La Lucía Caram ja és aquí. Sí? Sí. La banda està preparada? Sí, també tots vestits de monja. Vinga, va, una mica més ràpid. Recorda-li al realitzador que jo només entro al plató, les motos es posin en marxa, agafi la rampa, saltin i quan es creuin a l'aire aparegui. Sort, Lucía Caram, a la pantalla gegant, tot encès en flames. Ho tenim tot preparat. Molt bé. Oriol, escolta, m'han dit que no vols portar micròfon. Te'l posem o no? No, avui el silenci farà història de la televisió. Si tu dius, Víctor, no vol micròfon. Oriol, les 300 preguntes. Potser hi ha 200 repetides. Bueno, servirà. Gràcies. Vinga, comencem d'aquí 5, 4, 3, 2... Benvinguts i benvingudes a Late Night. Amb tots vostès, Oriol Parreño. No. Qui ets? Segur que no sóc de l'Eva Boronat. No. De veritat que... No anava això, no he de dir que no. Què és ara? Xin, xin. Se m'estaven quartejant les retines ja de matí. Bona nit. Doncs seguim aquí en aquest Mestres 24, on mirem d'anar una mica més enllà al titular de la nit, el president Carles Puigdemont, detingut a l'Alguer, on es celebra aquest cap de setmana un seguit d'actes, una participació en un acte on també hi ha la presidenta del Parlament, Laura Borràs, i la consellera d'Afers Exteriors, Maria Victòria Alsina. Detingut a l'Alguer, demà sabrem exactament què és el que decideix la cort de Sàsser, així ho diu el director de la seva oficina, Josep Lluís Alai, si el deixa en llibertat o si realment hi ha una extradició. El dubte segueix sent quin forat legal hi ha hagut aquí perquè ara mateix, doncs, diem, el president estigui detingut. Hem de parlar amb diversos protagonistes de la nit. Insisteixo que és possible que l'acord italiana no tingui prous elements i que hagi d'intervenir algun tribunal europeu per dirimir-ho. Santiago Abascal, este golpista renegado ha hecho mucho daño a España, especialmente a Cataluña. Espero que la justicia le siente en el banquillo. Hem vist abans també Pablo Casado o Inés Arrimadas pronunciant-se, però també, d'altra banda, l'advocat Gonzalo Boye o Josep Costa, Carlos Carrizosa, en aquest cas, sempre és una bona notícia que la policia detenga un prófugo de la justicia. També llegim Jaume Asens, per exemple, la detenció de Carles Puigdemont és incomprensible, se basa en una ordre de detenció judicial suspendida per el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Diríem que hi ha dues tendències en les piulades, aquells que refermen que aquesta euroordre està caducada, diríem, està aturada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i aquells altres que celebren la detenció. No sé si som en condicions de saludar l'Elisenda Pelusier. Doncs saludem-la. Elisenda, bona nit, presidenta de l'ANC. Sembla que no. La tenim? Em sembla que no és aquesta línia on tenim l'Elisenda Pelusier. Perdona, Jordi, que abans t'he tallat. I no sé si la Mart estava... Sí, jo estava llegint una piulada de la gent del periòdic d'Espanya, que és aquest diari que comença el 12 d'octubre, però ja estan pujant informacions. Per boca d'una de les seves periodistes, la Cristina Gallardo, ells expliquen que el magistrat Llarena té intenció de reclamar Carles Puigdemont en tant en quant considera, segons fonts jurídiques, que no hauria estat desactivada aquesta ordre i que possiblement hagi de portar més informació. Això és el que està explicant. És a dir, quan Puigdemont esdevé eurodiputat, Llarena fa un suplicatori al Parlament Europeu i li diu feu el favor de treure la immunitat a Puigdemont. Coherència, doncs el president queda en llibertat. Però comentar-te també que al final aquesta situació dona dos fets. Un, que en els moments complicats l'independentisme està unit en els objectius complicats i reals. I dos,
que la situació de connivencia i de no separació de poders a l'estat espanyol entre el judicial, el polític i la utilització que fa el propi estat espanyol de no seguir una línia, diguem-ne, homologable en democràcia liberal, que seria en termes europeus, és un problema per a la Unió Europea. Perquè aquest pot ser un problema conceptual de posar en una situació complicada a Itàlia. Ja. Un conflicte, situació complicada, però conflicte, què, com n'ha dit, de justícia, diplomàtic? Jo crec que és una barreja, sí, jo crec que pot ser perfectament, és una barreja de les dues coses. Deixem-ho dir així. Podem trobar-nos en un escenari, senzillament que hi hagi un decalatge entre el procés judicial i diguem-ne, el mecanisme policial que segueix i que, per tant, senzillament, doncs, aquest ha estat un decalatge, diguem-ne, un malentès en aquest sentit, o com, deixem-ho dir, jo sospitaria, ha hagut acció també soterrada a l'estat espanyol. Si hi ha hagut acció soterrada a l'estat espanyol perquè hi hagi aquesta detenció i posteriorment això posa en una situació complicada el sistema judicial italià i ha de rectificar, doncs no és una situació còmoda per a Itàlia. Ja. Yeah. Molt bé, Antoni. Antoni Castellà, moltes gràcies per atendre's també aquesta nit. Gràcies, bona nit. Molt bé, gràcies, bona nit. Tornem a Jordi Pons. Dèiem abans en què es pot traduir això, deia Antoni Castellà. Bueno, hi ha unitat per part de les forces independentistes a l'hora de respondre, entenem, no? Una unitat que aquests últims dies doncs no ha estat el més practicat. Venim d'uns últims dies, arran de la taula de diàleg entre Junts i Esquerra, doncs les coses no han anat bé, també amb iniciatives doncs, parlamentàries per separat, ja fos doncs, la iniciativa d'Esquerra de traslladar als grups del Parlament, la iniciativa de reviscular una llei electoral catalana, o bé avui mateix per part de Junts de portar al Parlament una iniciativa per fer una llei audiovisual pròpia, iniciatives més pròpies de socis de govern de portar-les Junts, però que les han portat per separat. Per tant, en una setmana que començarà dilluns, amb la setmana que dimarts, dimecres i dijous hi haurà debat de política general al Parlament i on Junts i Esquerra doncs, tenen alguns punts que els costa de compartir i més encara quan s'han de posar doncs, d'acord amb la CUP, doncs, fi, segurament aquest és un dels temes, el de la defensa dels exiliats i la defensa davant de la justícia espanyola, dels interessos de la part independentista, doncs, que segurament posaran d'acord aquests socis que enfront doncs, tindran una oposició amb la qual aquests temes doncs, no comparteixen. És al darrere la portada en paper del diari Ara. Carles Puigdemont detingut a l'Alguer per la policia italiana. Sota hi ha un altre tema que em sembla que en Jordi Cabré li feia més il·lusió que aquest de parlar. Pregó social en una plaça blindada. A la Mercè, som en plenes festes de la Mercè de Barcelona. Però la notícia, lògicament, els diferents diaris s'ha produït tard, però hi ha capacitat i reacció per posar-la. L'expresident és interceptat a la Terrassa de Sardenya, on havia de prestar en unes jornades, avui serà posat a disposició dels jutges del Tribunal d'Apel·lació de Sàsser que decidiran el seu futur. Jordi, Cabré. La forma de titular sí que sobta, és a dir, aquí parlem per la policia italiana, que és ben bé cert, però el Mundo deia per ordre del Tribunal Suprem. No? Hi ha una certa sensació de... Aquí jo estava teoritzant de què passarà en termes judicials, en termes de qui tindrà raó amb aquest tema, però després, mentrestant, pot haver-hi una certa opinió per part, una certa part de l'opinió espanyola i especialment dels jutges que diguin, escolti, per molt que s'acabi determinant una cosa o altra, què passa mentrestant? Què passa mentrestant? És a dir, físicament arriba a Espanya o no arriba a Espanya? Mentre això es delibera, on serà Carles Puigdemont? Penso que és un factor importantíssim, que no sé si algú es podria aclarir, però què passa físicament amb l'ubicació de Carles Puigdemont, tenint en compte que això té a veure amb el que li pugui passar les pròximes setmanes? És gravíssim. Un eurodiputat
que hagi vist vulnerats els seus drets i que estigui detingut, no hi ha retingut, sinó detingut a Itàlia, passarà la nit, entenc, en un calabós, entenc, perquè sí, fins que el posin a disposició judicial, i això és d'una il·legalitat absoluta, digui el que digui el Suprem. I haurien d'estar els advocats de l'Estat, ara, el que haurien de fer és fer prevaldre la seva opinió, que és la que van vendre davant del Tribunal General de la Unió Europea, que és que l'euroordre no estava activa. I per tant, això ara, demà al matí, hauria de ser posat en llibertat, Carles Puigdemont. I mentrestant, doncs, una abraçada a tota la família i amics del president. Jo no m'atreveixo a fer pronòstics de cap mena i tinc la sensació que ens queda molt per saber, en el sentit que no sabem quin raonament ha prevalgut amb això i si hi ha hagut errades de comunicació de fet o hi ha hagut mala intenció. A mi... jo no, no, és que també... També em sobta molt això que estava explicant ara l'Anna, de que realment pot ser una qüestió d'hores el que passi o deixi de passar. Penso més enllà, penso en la derivada política de tot plegat i penso en quins actors estan actuant amb prudència i quins ho estan fent amb precipitació. Perquè ara mateix això, diguéssim, ja han sortit a celebrar-ho totes les forces de la dreta espanyola, tot l'independentisme ha reafirmat i s'ha reajuntat com a mínim entorn d'aquesta qüestió, però aleshores passa que aquests punts d'intersecció que hi havia entre una esquerra espanyola o un centre espanyol i una part de l'independentisme, on queden? Perquè per molt que vagin per un costat i per l'altre la política i la justícia, estaran molt influïts pels seus socis respectius o pels seus possibles rivals polítics. És a dir, no és tan senzill de destriar la qüestió política de la qüestió judicial. Pot ser que tingui un efecte absolutament contrari, és a dir, que això d'alguna manera faci... No soc tan optimista i tan positiva, però tampoc seria descartable que pogués crear una certa profundització en la voluntat d'arreglar coses. Per a mi em falten moltes dades com per poder fer cap mena de diagnòstic. Sobre això que diem de les diferents interpretacions, per exemple, el diari O.es, en la seva versió, dona aquests mateixos detalls que anem comentant, no? Pendiente de cómo se interprete el fallo de la justicia europea sobre su inmunidad. El Tribunal de la Unión Europea retiró a finales de julio la inmunidad del expresidente y al mismo tiempo afirmaba que nada permitía considerar que las autoridades judiciales de otro Estado miembro puedan ejecutar las órdenes de detención europeas, mientras siguiera pendiente el caso de l'exconseller Puig. És el que deia abans, que això és de juliol i que ja ha passat tot el setembre, i això és el que passa quan deliberes tardanament sobre temes que demanen una certa urgència, perquè no podem estar amb aquestes versions contradictòries tota la vida i molt menys en un tema tan delicat. Però és que, a més, quan hi ha aquesta confusió, aquesta deliberació, a ningú se li escapa, em sembla, que quan s'allarga tant la deliberació europea sobre aquest tema, la decisió dels tribunals judicials europeus sobre aquest tema també té a veure amb l'obertura d'un procés teòricament de diàleg i d'una mica d'explorar noves vies, on el factor Puigdemont es deixava com per més endavant, per dir-ho d'alguna manera, es deixava com per més endavant i ja ho deliberarem mentrestant intenteu trobar una sortida. Això trenca el guió, confio que només sigui per unes hores, confio de veritat que només sigui per unes hores, però el president Puigdemont sempre tenia aquest factor de poder fer rebentar una cosa o l'altra, no tant més d'hora o més tard. Però en qualsevol cas, això és el que passa quan els tribunals no actuen de forma ràpida sobre un tema prou delicat. Deixem que saludi ara la presidenta del Parlament, Laura Borràs. Laura Borràs, bona nit. Hola, molt bona nit, Xavier. Doncs no sé si vos ja sou a l'Alguer o hi aneu demà al matí. Doncs jo tenia previst el meu viatge demà, efectivament, com 800 catalans que participaran en aquesta trobada que ens convocava la Difolc, però, evidentment, amb les notícies que hem tingut aquest vespre, doncs serà tot ben diferent. Però hi aneu? Hi anireu? Efectivament, sí, naturalment, que hi anirem. Hi anirem, i aquesta nit hem estat en contacte directe amb les persones que acompanyen el president, des del moment en què ha estat retingut per la policia italiana i ara pendent d'aquesta declaració que podrà fer demà al dematí i de tot el que ens estan dient els advocats, que és que el president és un europarlamentari,
Espanya ha fallat a la seva paraula davant d'un tribunal europeu i, per tant, doncs, he sentit que s'està parlant, si es repeteix el cas a Alemanya, doncs la realitat és que l'estatus del president Puigdemont en aquest moment és diferent del que tenia aleshores i, per tant, s'espera tota la diligència en la seva posada en llibertat. Mm-hmm. No sé com us ha enxampat la notícia i si us heu hagut de pessigar, perquè això que hem anat dient també aquesta nit, hem vist el president Puigdemont moure's lliurement, per exemple, per França, per la Catalunya Nord. Mm-hmm. Efectivament, el president és una persona lliure que pot circular per l'Europa lliure. Ara ens hem trobat en aquest incident quan ha posat els peus a l'aeroport de l'Alguer, on sembla que per les persones que l'acompanyaven hi havia molta policia, molta gent que l'esperava, i per tant de paisà i també d'uniforme. Per tant, això té un aspecte d'una doncs, operació orquestrada d'estat. L'estat espanyol està parlant de diàleg, però la situació que tenim en aquests moments és la que estem vivint i el president en aquests moments doncs, està retingut i demà serà posat a disposició judicial. I, per tant, nosaltres estem amatents a que tota l'activitat dels advocats puguin aconseguir posar-lo en llibertat, que és com hauria d'estar, que és el que hauria de ser un ciutadà lliure en l'Europa lliure. Potser el diàleg va per una banda i la justícia va per una altra? La justícia, poder sí, la injustícia va pel mateix camí, diríem, que aquest no diàleg en qualsevol cas. És evident que aquest és un afer que, com han dit ja els advocats, doncs haurà de l'estat espanyol respondre del que va dir a través de l'advocacia davant d'un tribunal de Luxemburg, perquè va dir que no es podia executar una ordre que ara sembla que sí que ha estat executada, perquè la conseqüència l'estem veient. És a dir, que per l'estat espanyol el president Puigdemont és l'enemic públic número 1, això és d'una evidència contrastada des de fa 3 anys i mig. És una realitat i aleshores no escatima mitjans per intentar aconseguir doncs, el que ha volgut des del primer moment. Esperem que el que prevalgui sigui justament les lleis europees i la justícia europea, i en això estem. Mm-hmm. Molt bé, doncs moltes gràcies, presidenta. Que vagi bé el viatge i ja mirem de seguir també com evoluciona aquesta informació. Demà a les 9 del matí, en tot cas, segurament, o a partir de les 9 del matí, tindrem més dades i sabrem exactament com es resol. Gràcies, bona nit. D'acord, ja estarem en contacte. Gràcies. Moltes gràcies a la presidenta del Parlament, Laura Borràs. Recuperem també aquesta piulada d'Oriol Junqueras. Només hi ha una fórmula per aturar la repressió incessant de l'Estat: amnistia, autodeterminació i independència. Tot el suport, president. Dèiem, Jordi, que sí que Twitter ha servit per canalitzar tot aquest seguit de missatges, no? Sí, i també veient la portada i imaginant la resta de portades, segurament en aquests moments el govern espanyol aquest tema no era un tema que li interessés, que entrés a l'agenda. La intenció del govern espanyol en aquest moment era que el procés català, que les qüestions judicials, anar-les intentant doncs, que no fossin un estorb, que s'anessin apartant. Per tant, això torna a ser de nou una qüestió d'actualitat i torna a interferir doncs, en aquest diàleg que aquesta setmana el PSOE intentava començar amb els grups polítics al Congrés. I de l'altra, jo crec que tot el procés judicial aquest ens acabarà portant a tornar a mirar la justícia a Luxemburg, al Tribunal General de la Unió Europea, perquè és ell una mica qui diu vostès no pateixin per la seva immunitat, i ara això doncs queda en evidència que no era així. Però vols dir que s'han desvetllat els juristes de Luxemburg? Deu dir que plàcidament a casa seva diu què passa o... Fa temps que tenen causes catalanes, en tenen unes quantes a sobre la taula i saben l'expectació que generen i en fi, el Parlament Europeu, el president sí. Del Parlament Europeu va viure-ho. Bé, sí, sí. Jo tendeixo a pensar que la taula de diàleg s'hauria com a mínim de suspendre, però si continués, ara a veure qui és el guapo que es posa a parlar d'aeroports i de beques. Bueno, però et recordo que en la mateixa taula de diàleg s'hi asseu el conseller Roger Torrent, que al matí havia anat a declarar el TSJ. Sí, em refereixo que puja el preu. És a dir, ara el tema de l'amnistia
I l'autodeterminació també pot l'amnistia pren protagonisme en aquesta situació. A la taula de negociació no hi ha hagut mai res que pogués estar en una taula de la Comissió Mixta. En l'anterior hi havia Josep Maria Jové. De la Comissió Mixta Estat-Generalitat, vull dir que no es parla de beques a la taula de negociació. I si realment, és a dir, qui demana un euroordre no és el poder executiu. No, és el judicial, és el Suprem, l'advocacia de l'Estat. Però qui pot promoure una llei d'amnistia és l'executiu. Sí, home, sí. Però jo el que et vull dir és que amb tot aquest embolic que tenim tots plegats aquesta nit, cosa normal, perquè és molt bèstia el que està passant en termes europeus i en els termes que tu vulguis, el que no es pot fer és a dir, aquí hi ha dues maneres de veure-ho, els representants de l'Estat que diuen que estan suspeses i el Llarena que diu que no i que a més això amb ell no el vincula, el que pugui opinar l'advocacia de l'Estat. I per altra banda hi ha aquesta taula de diàleg o de negociació que crec que no hi pinta absolutament res. En tot cas, potser sí que des de l'alt Tribunal Suprem el que es vol és fer saltar qualsevol pont que pugui haver-hi. Això és una altra cosa. I l'altra cosa és, doncs, si volem seguir els que volen fer saltar el pont o volem intentar bastir ponts. És a dir, jo m'inclino per aquesta. Bastir ponts, no fer-los petar en qualsevol excusa. Correcte, és a dir, no per sospitar que hi hagi, diguéssim, intencions de moviments parapolítics, diguéssim, o suprapolítics, implica, com diuen els anglesos, tirar el nen amb l'aigua del rentat. Consti que jo no he parlat de rebentar-la, sinó de suspendre-la, simplement. Sí, el que passa és que diguéssim que la voluntat de suspendre-la ja hi era prèvia al que ha passat aquesta nit. No, francament no. Però tampoc sabem exactament quin ritme segueix, perquè teòricament ha de fer una reunió abans de Nadal. Això és un altre tema. Però jo penso que justament pot donar força negociadora a la part catalana el que ha passat, que és dir, escolta, això o s'arregla amb una certa amnistia i agafar veritablement les regnes del conflicte o si hem de parlar d'encaixos i competències anirem malament. Molt bé, doncs us agraeixo sincerament l'esforç afegit que heu hagut de fer també en aquesta nit en què la informació ha derivat i que ens ha fet modificar el programa que teníem previst. Gràcies lògicament també al nostre company Jordi Pons, Jordi Cabré, Anna Simó, Marc Alpena i gràcies també al final a la disponibilitat. Hi havia els primers minuts com un tap que feia que anéssim picant a les portes i encara ara n'hi ha algunes de tancades d'altres formacions polítiques a les quals hem trucat, de l'oposició, podríem dir, però que han considerat que val més esperar demà a veure exactament què passa. A veure demà al matí si tenim bones notícies. A veure si ens en doneu de bones. Ho sabrem, demà ho sabrem. Gràcies als nostres espectadors també per seguir-nos. Els emplacem a seguir connectats al 324 i a TV3 per si volen estar ben informats. Gràcies, bona nit. Nois, no es pot sorprendre algú de la meva edat. Podria tenir un infart. Algú va pensar que fer entrar en 46 centímetres quadrats 140 metges d'urgències a domicili era possible. I sempre a punt per venir a casa teva a cuidar-te en uns 30 minuts. Qui ho va pensar no es va equivocar. Assistència sanitària. La millor assistència de la teva vida. La taula de sempre. La caleta de sempre. La cabana de sempre. 5.000 euros. Les butaques de sempre. Cada mes. La ruta de sempre. Durant 20 anys. Per a regal, com sempre. I 300.000 euros al comptat. Supersou del cap de setmana de l'11. Ben acostuma-t'hi. El planeta està immers en una nova revolució alimentària. Però no és la primera ni serà l'última. Necessitem una font de proteïnes que sigui realment sostenible per la salut i pel medi ambient.
aigua y cibada. Solo dos ingredientes. Es que no creo ni que ningún producto tenga solo dos ingredientes. Ya me parece raro, ¿eh? Com aconseguiu aquesta textura que sembla porc, vedella, pollastre? Del màgic món dels vegetals. Dilluns començo a TV3, diumenge a la nit, després del Piro Musical de la Mercè. Los perros también tienen manos. Haz que las mantengan limpias cada día con Pedigree Dentastics, que ayuda a mantener sanos sus dientes y encías. Alimentando a tu perro con Pedigree, alimentas a otro de una protectora. Con cada producto que compres, donaremos una comida a un centro de acogida. A Yo Soy creiem que alimentar-se millor és crear un món millor. Oh, moltes gràcies. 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 A vosaltres. Yo Soy. Creiem que un món millor i més saludable és possible. Molta gent ja hi està actuant. Volem menys lletra petita, més compromís, menys bla, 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 més tranquil·litat, menys fums, més pedals, més nens jugant i menys al sofà. Més córrer, jugar, saltar, estimar, més gent positiva. És ara. Som activistes de la salut. Sou dels nostres? DKB. Campurrianes. Sabor i textura d'estil artesanal. De Quètera. Gasos, Iberogast. Inflor, Iberogast. Cremor, Iberogast. Nàusees, Iberogast. Mal d'estómac, Iberogast. Còlics, Iberogast. Perquè gràcies a la seva combinació única de plantes medicinals, Iberogast alleuja 6 símptomes digestius perquè et tornis a sentir bé. 6 símptomes, Iberogast. El poder d'un, el poder de les plantes. De Bayer. Llegiu les instruccions d'aquest medicament i consulteu el farmacèutic. Un día qué alegría, Guinamar me descubría sus ricos pinchos. Ay, qué caprichos, Donostiarra, marisco, salmón, qué disfrutón. Sedama i McDonald's té premi. Escaneix la targeta i guanya punts amb cada comanda. Registra't ara i aconsegueix un Big Mac per un euro. Joseba, el sabor de la buena comida nunca se olvida. ¿Es por el chup-chup, Aita? Claro. Tenías razón, Aita. Para conseguir cada día el sabor de casa que tan buenos recuerdos nos trae, no hay nada como el chup-chup. No eres tan guapo como yo, pero cocinas bastante bien, ¿eh? Ave Crem. El sabor de siempre. En un chup-chup. Salvar el planeta requereix una revolució. I tots hi tenim un paper. És per això que amb Aitició Ecològic Plus fem el paper de cuina, el paper higiènic i els tovallons de paper amb paper 100% reciclat. L'embolcall és 0% plàstic i va al contenidor orgànic. Aitició Ecològic. El planeta està immers en una nova revolució alimentària. Però no és la primera? És un altre tema. Que també... Aigua? Serà aquesta nit a la presó i...